Els del Via Fora ens hem arribat fins a Tarragona per viure amb intensitat les festes de Santa Tecla, festes declarades patrimonials d'interès nacional. I hem vingut precisament fins a la Casa de la Festa, que és el lloc on descansen tots els elements de la imatgeria popular d'aquesta ciutat, com els gegants. Exacte, tenim aquí darrere el Negrito. Nosaltres esperarem amb ells, abans no comencin tots els actes, i a veure si ens poden ensenyar una mica més aquesta Casa de la Festa. La Casa de la Festa de Tarragona és l'edifici on es conserven i s'exposen els elements patrimonials i més emblemàtics del seguici popular de les festes de Santa Tecla. Just a tocar del nucli històric de la ciutat, va entrar en funcionament l'any 2007 i des d'aleshores és un espai visitable amb un projecte expositiu permanent. A la Casa de la Festa, evidentment, hi trobem els negritos. Són uns petits gegants negres construïts en talla de fusta que representen allò exòtic, desconegut, sorprenent i que la ciutat de Tarragona s'ha sentit com un símbol propi. El negrito llueix un vestit blanc i la negrita un de ratlles vermelles i blanques. És obligat que el negrito porti un rotllo de paper a la mà i la negrita el lloro característic a la mateixa mà, la dreta. La Casa de la Festa, però, també acull altres gegants, com els gegants moros i els gegants vells i tots els elements de bestiari de la ciutat com el bou, el drac de Sant Roc, la víbria, l'àliga o la mulassa. En resum, la millor manera de conèixer de ben a prop els protagonistes de la festa més gran de la ciutat de Tarragona. Ara mateix tenim al darrere les graderies de l'antic circ romà de Tarraco, un lloc on s'hi va veure molta suor i molt d'esforç de tots els que venien a participar a la cursa de quadrigues en el seu temps. De fet, aquesta part és l'única que queda dempeus. A la resta del circ, ara mateix hi ha ciutat, i en el centre neuràlgic del que va ser el circ hi ha un altre tipus de suor i d'esforç. És el de les colles castelleres que tot seguit anem a veure. Si les comarques de Tarragona són el bressol dels castells, a les festes de la seva capital, evidentment, no hi poden faltar actuacions. La plaça de la Font es converteix durant 2 dies en el centre neuràlgic de l'activitat castellera. El primer és el diumenge anterior a Santa Tecla, amb el dia de castells, torres i pilars. I el segon, la diada de la patrona tarragonina, amb les 4 colles de la ciutat. Els xiquets de Tarragona, la jove xiquets de Tarragona, els xiquets del Serrallo i els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Actuar a Santa Tecla, doncs, igual que actuar per Sant Magí, és el dia gran, no? És actuar a casa. Sí que hi ha altres sortides que les consideres casa a casa i que et motiven molt a la colla, però les 2 festes majors de la ciutat, doncs, és el gran dia, no? És el dia que tens totes les camises, que molta gent, doncs, surt aquell dia per fer castells amb la colla. És el dia gran, com si diguéssim, i, ostres, és d'aquells dies que, en el fons, tot l'any treballes per poder arribar en condicions a aquestes diades. De fet, Tarragona té un motiu més per considerar-se un punt essencial del calendari casteller, i és que cada 2 anys a la plaça de Braus s'hi celebra el concurs de castells, on hi participen fins a 14 agrupacions. És com una festa gran dels castells, no? És com una mica, tot i que l'organització cada vegada és més externalitzada, et sents com rebre els teus companys a casa teva, no? I és bonic, i clar, vols lluir les millors gales, per tant també es prepara molta il·lusió el tema de la diada del concurs. Però si al centre urbà l'ocupen els castells, just a tocar del mar hi trobem un altre tipus de manifestació de cultura popular, sardanes. Doncs som a Tarragona, però per Santa Tecla no només hi ha lloc pels castells, també per les sardanes, i precisament som al concurs de colles sardanistes. Santi, president de la Unió de Colles, aquest és el segon concurs per les colles grans de Campionat de Catalunya. Exacte. Com enfoqueu aquest inici de temporada? Bé, aquest inici de temporada ha sigut una miqueta diferent d'altres anys, perquè aquest any, així com altres anys s'ha fet a lo llarg de tota la temporada, aquest any hem fet una primera fase i a partir de juliol és quan entra la fase de grans. Va començar a Vic, ara continua aquí a Tarragona i així es clourà fins al concurs de Valls, de Balaguer, a les comarques de Lleida,
que s'acabarà. D'entre les colles participants cal destacar, per ser l'amfitriona, l'agrupació sardanista Tarragona Dansa, amb més de 25 anys a l'esquena. Jo crec que si féssim una enquesta a la ciutat, el 95% de la gent no sabria dir-me que existeix la sardana de competició i del 5% restant, el 90% no sabria que hi ha una colla de competició a Tarragona. Jo crec que aquest és el principal problema, perquè si realment es difongués la sardana tal com nosaltres la vivim, jo crec que tindríem gent, però gent i salut per anys. Mentre la cobla ressona per tota la façana marítima, una nova música ens recomana tornar al centre històric de la ciutat. I és que el seguici popular ja ha fet sortir una versió en miniatura de les figures de la Casa de la Festa i les passeja pels carrers de Tarragona. És el seguici popular de la Santa Tecla Petita, que, com la gran, engloba totes les danses, bèsties, entremesos i músics que protagonitzen les festes des del segle XIV. Si veiem com hi participa la canalla, és clar que la tradició pot seguir molts segles més. Doncs ja ho veieu, el Via Fora no s'ha volgut perdre el seguici festiu de Santa Tecla Petita, que és un seguici normal però en versió reduïda amb els nens petits. De fet, Tarragona i Santa Tecla és un dels primers llocs que van treballar perquè els nens petits fessin aquests seguicis. Nosaltres ara anem a veure com els hi ha anat als protagonistes, els més petits. Em dic Ismael i tinc 11 anys. Molt bé, què és el que feu vosaltres en el seguici? Què representeu? Fem un ball parlat, el ball de Serrallonga. Olere, olala, Serrallonga és el millor que hi ha. Què és el que porteu vosaltres en el seguici? Bueno, la mulaceta petita de Tarragona i fem tota una cercavila amb altres figures petites. Olere, olala, la mulassa és la millor que hi ha. Em sembla que per la pinta que feu ja veig què és el que vosaltres feu al seguici. Què feu? Ball de bastons petit de Tarragona. Molt bé. És molt cansat o no? Bueno, una mica sí. Quin circuit heu fet? Per on heu anat? Doncs hem començat per la plaça del Font, i hem anat fins a Catedral, la Catedral a la plaça del Fòrum, i així fins a la plaça del Rei, i de plaça del Rei a Cos del Bou i fins aquí. Atenció, tarragonins, forasters i pixapins. Pareu ben bé les orelles i sabreu d'aquí uns moments les tragèdies i turments d'aquestes 4 parelles. Si us provoquem un somriure explicant cosetes verdes, oblidareu que vivim en aquesta bassa de merda. Un dels balls parlats més esperats durant les festes de Santa Tecla és el de Dames i Vells, que enguany, a més, celebra el 30è aniversari des de la seva recuperació. És un ball popular de caire satíric, on hi surten representats 4 homes vells, amb les seves 4 esposes joves i els personatges més representatius dels poders fàctics, el rector, el batlle i el cap de la Guàrdia Civil, tot plegat amb un llenguatge còmic i barroer que té constants al·lusions eròtiques. 30 anys han donat per molt. De fet, els 4 o 5 primers anys es van fer amb dones, és a dir, dones i homes, però a partir dels 5 anys ja vam decidir començar-lo a fer només amb homes, que és com es feia tradicionalment. Això és una primera part de l'evolució. Posteriorment, i a cop d'anys, els versos han anat agafant més empaque, han anat agafant més mala llet, la gent s'ha anat acostumant als versots, s'ha acostumat al tipus de parlar, haver pretès fer aquest mateix to que tenim actualment fa 30 anys hauria sigut impossible i ens haguéssim fotut de dalt a baix del balcó mediterrani. Enguany han passat de grosses, incendis, nevades, pluges. El nas de Belén Esteban, que li ha quedat com les truges. Però el pitjor és la crisi, d'aquelles de tocar fons. I el primer que retallen són nòmines i pensions, si és que tenen uns collons.
Però la gent està distreta. Cada dia ens fan futbol i tot el món ho celebra fotent-se litros d'alcohol. Alcohol! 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 Nosaltres no deixem de ser els bufons de les antigues tradicions. Bona nit, pelacanyes! I bona nit, serrallencs! Que anava a dir, em podeu fer un favor? Perquè jo això del pas doble no ho faig gaire sovint. Per què no s'aixequeu, sisplau, i cantem l'Emperitorca tots plegats? Però si Dames i Vells representen una actualització dels balls parlats del passat, el futur de Tarragona passa per la possibilitat de ser escollida capital dels Jocs Mediterranis del 2017. I aquí la cultura popular també hi té molt a veure. Amb la lletra de Marc Parrot i la veu de Lluís Gavaldà, s'ha realitzat una versió de la peça més popular de Santa Tecla, el pasdoble d'Amparito Roca. Volem demanar-te un favor, Amparito, que tu tens de la santa el cor i dels bitxos la sort. Sabem que no fa qualsevol, que el poder que tu tens de local a ningú sota la capa del sol. La il·lusió que ens embarga a tots va més enllà de desitjar salut i amor. Necessitem els tarragonins, pels Jocs Mediterranis es facin aquí. Hem fet així una mica de paròdia amb una lletra adaptada per demanar-li un favor molt especial. M'ho van proposar, com m'he especialitzat una mica en aquest tipus de peripècies, em van contactar per veure si els podia fer una lletra i una adaptació musical i em van explicar tot el projecte en el que estem ficats ara mateix, en Lluís i jo. És una proposta que quan te la diuen quedes parat, perquè diguem-ne que el pasdoble no és el gènere que... Vull dir que som polifacètics, però saps què passa? Que l'Amparito és més que un pasdoble, no? És l'himne oficiós de Tarragona. I un tarragoní no pot dir que no a l'Amparito. I crec que pot quedar molt bé. Mireu cap al cel i veieu com el creu a un estel. Toqueu ferro i sospireu, creueu dins cada cop que hi penseu. Brindeu amb xandrets mentre dieu el meu nom al revés i feu volar coloms i llanceu a les fonts una moneda que aquesta terra farà llavor. I feu volar coloms i llanceu a les fonts una moneda que aquesta terra farà llavor.